Any rere any ens sorprenen amb noves obres i nous acompanyaments. Avui no podria ser d'altra manera. És per això que el concert d'avui compta amb la presència del cantautor valencià Andreu Valor, nascut a Cocentaina i des de 2007 cantautor en solitari. Compta ja amb 7 discos editats i més de 700 concerts en aquests anys, que avalen l'evolució d'una veu centrada en tractar de trobar l'equilibri entre la música, la lletra i el compromís amb les persones, la vida i la llibertat. Avui interpretarà Bandautorium, junt amb la nostra banda. Pel 10è aniversari, el propi cantautor va proposar un projecte ambiciós i acurat, adaptar les seues cançons, nascudes des de la intimitat, i arranjar-les per un format simfònic, elegant, magne, contundent. Per aconseguir-ho, evidentment, calien les nostres bandes simfòniques. Per portar-ho a terme s'ha comptat amb la qualitat i la vàlua del músic, director, compositor i arrangista Ramon García i Soler, encarregat de la fusió necessària per un gran resultat. L'espectacle es basa en un concert on aquesta especial fusió interpreta les millors peces fins al moment del cantautor Andreu Valor adaptades a un plànol simfònic. Bandautorium és un projecte que fa poble, ja que participen les bandes locals on s'actua, i esta finalitat del cantautor és la de fer partícips als músics locals. Per donar començament a aquest acte necessitem la presència del nostre director, amb tots nosaltres, Àngel Martínez Cruz. Des de la societat musical, i estic segura que per part del poble també, volem donar l'enhorabona al director de la banda per haver aconseguit el passat dissabte a Castelló el primer premi i menció d'honor en la tercera secció del certamen provincial de bandes de música de Castelló, en la seva 42 edició musical. Enhorabona, mestre.
silencia la calma que ens controla, subhastant nostra paciència que remou tranquil furor. Avancem fidels a la prudència que desfà la gratitud per conservar el nostre esforç, aixafar les flors ferint la primavera que ara plor, que enriqueix la intel·ligència equilibrista d'aquest món, humiliant la voluntat d'adolescents que amb la nuet utilitzen els seus llibres com a escús de protecció, escús de protecció, escús de protecció. Complementant tremolosa veu llistat de reducció, càrregues per protegir un càncer que sotmet els enemics, tornar ferits al seu entorn i capaç donar recursos per sorgir d'aquesta veu. La proposta és restringir necessitat d'explicacions, el desig de bifurcar la condició d'aquesta espècie, fa del poble l'ignorant apte per manipulació, per manipulació. Generacions desprotegides, progrés dotat de retrocés, capacitats disminuïdes, migracions sense poder, prestatgeries descobertes, docents que campen pels carrers, aularis duplicant d'excessos, menjadors sense aliments, espill de reincidència. Infinitats que es convertixen en l'aliment d'aquestes ments, som voluntat de carn i ossos, som la fòbia del poder, som la fòbia del poder, la fòbia del poder, som la fòbia del poder, fòbia del poder. Bé, molt bona vesprada a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per estar ací. Sé que és un dia molt especial ací a Borriol i a nosaltres ens encanta tindre aquest tipus de privilegi, on conforme hem presentat abans tan gustosament, no? Totes aquelles cançons que neixien de la intimitat personal, amb una guitarra, amb una habitació, amb les pròpies idees i sentiments d'un humil cantautor, no? Acaben esdevenint un projecte molt emocionant perquè tenim el privilegi de vindre a poder col·laborar amb una banda genial que hem tingut el privilegi de poder conviure aquests dies, no? Llavors ara és el culmin, no? de totes aquestes possibilitats, vindre a expressar un projecte que s'anomena Banda Autorium i que nosaltres des del primer moment volíem intentar apropar al nostre desig de fer poble, no? Una plaça plena, la banda del poble, són aquells motius que li donen sentit molt més enllà de la creativitat personal, com us dic, a tots aquells sentiments que intentem buscar l'emoció a través de les cançons, no? I com ens agrada també que la reflexió tingui una part important en cada una de les mateixes històries. Fa una sensació, esteu tots així com si m'agrada quadrar, no sé si és perquè vos pega el sol en la cara, però bueno, ara ve l'estiu, m'imagino que ens motivarem tots amb aquest coloret especial que agafarà la nostra pell. Siga com siga, tant de bo la pell agafi coloret i també una miqueta d'emoció i que aquestes cançons vos acompanyen a passar una vesprada més que especial. Moltíssimes gràcies de veritat per haver vingut.
terra t'ha donat la sang i l'estimes, aquest poble t'ha oferit l'alfabet i el respires, aquesta terra t'ha atorgat el sofriment i els combats. Aquesta terra t'ha donat la vida i la dignifiques, aquest poble t'ha oferit la història i la aprofundeixes, aquesta terra t'ha donat els amics i els bars. Aquell país en nega el pa i els mots i encara hi cita els res i combateràs. Aquesta pàtria t'ha entregat les ombres i els exilis i els il·luminers. I aquests dos salts t'han engendrat la consciència i el nom i els escoltes. Aquest país t'ha ocultat el passat, el present i els caminers. Aquesta terra t'ha vist créixer sense llibertat i sols Déu sap com l'estimem. Aquell país et prohibí la dignitat i els gols de la paraula i malgrat tot no callares aquest poble t'ha atorgat la vida als silencis i la sang. I aquesta ha estat la teua autoritat, missatge dels segles, obsessió de realitat. Veu, memòria, món, ecoconsciència, poble terra, paraules a les mans amb què has parlat i has escrit i has treballat. Paraules i unes mans amb què has parlat i has escrit i has treballat i has viscut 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 i has viscut. Muchísimas gracias. Creus que ja la tens i aquest privilegi no és una vida al desert que sota la pell d'una paraula ha caigut mil vides per que és present. Imaginaràs franges invisibles que remarquen de sentir la limitació del teu silenci, el final del teu espai on existir. Pobre el món que en una democràcia s'alimenta del temor per la impotència en resistir. La batalla es perdrà quan l'abandones, si eres fill d'un vent que crida te morir. És estrany seguir aquest propòsit, perseguint l'immens poder que de nou fas repetir. Prendre la llibertat
per oprimir. Caure en l'engany, tots els ulls no dormen quan s'observen ben tancats. Sols un bes em tapa la boca, una altra forma per callar la veritat. Fòbia d'aquest lloc que t'obliga a refugiar-te si vols fer l'amor. I la guerra plena llum del dia és la ignorància del país més poderós. La pobresa escriu la vella història que és la manca de record, que és el suburbi de l'oblit. La discòrdia que provoca el principi d'un diàleg pervertit. Amb la impunitat que avui ens escolta, l'esperança s'acomiada d'un futur sense color. Esclavisme arrogant sobre el teu cos. Hem après a fer els nostres pactes, trairan els nostres cossos, però mai les nostres ments. I el silenci és qui dicta la sentència, perquè no seré jo qui trenqui el paper. Ser fidels a l'aigua que no embruta, construir l'alternativa per poder sobremorir. Cap barrera que ens puga dividir. Barrera que ens puga dividir. Existeixen infinitat de consciències vertebrades que semblen transparents però que realment són la sensibilitat necessària per entendre o per crear, no? Opinió a partir de les emocions. Mare meua, que difícil ho fas. Qualsevol entén que estàs referint-te a qui tracta de compartir i aportar a través de les seues creacions. Bé, sent que resulta complicat d'entendre, únicament reflexiones sobre mi mateix intentant buscar solució, com vos dic, als conflictes que envolten la meva vida i totes aquestes inquietuds, no? No té remei. Massa cuidar les paraules per a referir-te a l'escòria i al càncer, al tall de delinqüents que es guien. Que la llibertat d'expressió darrerament, sobretot també per als músics, no està massa fluida. Per cert, amb qui tinc el plaer de parlar? Amb qui? Sí, hauria de conèixer-te. Home, tenint en compte que vivim juntes des de fa 15 anys... 15? Sí, abans no eres mereixedor. Qui eres? Soc la teva consciència. Va, el que em faltava per escoltar. Pots dir-me qui eres? Sé que sí. Que soc la teva consciència. M'ajatges com m'han portat. No sé, la veritat és que t'imaginava diferent, amb una veu més dolça, més bonica. Tu t'has d'escoltar la teua o què? Sí, la veritat és que hi tens tota la raó. Escolta'm, com és possible que en 15 anys que portem vivint juntes, conforme diu, no havíem tingut la possibilitat de poder comunicar-nos abans? Dins de tu t'has proposat als concerts dir més xerrant menys.
fent un nou disc que seguisca encaminant les persones cap a una esperança, treballant amb l'educació per dignificar les igualtats. I això sense xerrar és impossible. I si tu calles, jo he de saltar. Ja saps que la cultura pot ajudar-nos molt en aquesta finalitat. Nosaltres hem elegit la cançó. Nosaltres, diràs jo. Tu sense mi no tens futur. De quin futur parles? Quin, sense consciència, la humanitat està perduda. Ahí sí que et dona tota la raó, veus? Creu en el que fas si t'is del cor. No deixes de cantar mentre hi hagi algú que et necessite. Això és bonico. Bueno, pues moltíssimes gràcies per la part que et toca. Prou de tanta rosca. ¿Por qué no te callas i cantes? I què t'agradaria escoltar? Hi ha un tema que ve el pèl. Canteu aquell tema, com es deia, Tornarem a caure, que és un tema del qual sols brolla humanitat i és el sentit dels nostres concerts. I així aprendrem el difícil art de viure sense dignitat i pot ser que canviem d'actitud. Em sembla bé. Gràcies. A tu, de fet, te la dedique perquè mai no m'abandones. Tornarem a caure. Tallar el vol, marcar el torn modest d'aquesta espècie, fixar la vista al sol amb un nou tacte i aprendre a caminar despert. Calmar el brot d'oscures circumstàncies que ens rodegen, perennes a una vida amb cas peatges, usant la ràbia enfront la por. I al cel de nou tornarem a caure, recorda viure el present i agafar la mà i començar. Prova de volar contra el vent. Sorprès, pares que es desviuen per inèrcia, per fer realitat una promesa d'un fill que sols pot somiar. Per incitar a un nou món que sols dispara malvers, versos que de vida ens acompanyen, cal entendre d'igualtat. I al cel de nou tornarem a caure, recorda viure el present i agafar la mà i començar. Prova de volar contra el vent per desviar velles temptacions que ens faran oblidar el record. Intervé la gelida son que desvia cada atracció. Cada matí la il·lusió assegura que mai ne tindrem la sort. Cal marcar el rumb a elegir, deixes en mans del destí. Gotes d'aigua per veure el camp
malgrat que vens a un ésser positiu. Tot llueix al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix al món quan somrius. Tot llueix al món quan somrius. Tot llueix al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix al món quan somrius. Tornarem a sentir-nos l'estiu s'acaba i jo me'n vaig. Dedicaré un bilet a dillar i d'aquell sol que per tu brilla mai me'n voldria endur un raig. Però automn i maig m'enduré, rosa flor dins la rica plana, país de sol i tramuntana. Me deixe sempre amb enyoret, salsa carretón campanar, de pedra grisa i marbre rosa, i salsa veu tan amistosa que doni el goig de desgranar. Si Guardavila i Ribera, ple d'ocellets i la muralla, que te'n tornes a t'abrigar i agua de les fonts i el vell portal. Frescos tresors, d'Eito i raja l'aigua clara, també la terra és bona mare, abundadors en els teus ulls. Ara rosseja el teu vinyet, la figa seca, la figuera, passant el plom de la ribera, veure l'oliu i el manglaner deu ser bo, que sempre amarga la manglana, i tot picant l'oliva guarda la riba, diu adeu amor. Sembla de plata el vell oliu, el forno hi diu vindran castanyes, i al deixar plana i muntanyes arrançarà hivern geni. No colliré al país meu l'oliva negra, l'olivera, baixant el pont de la Font Freda, quan Canigó serà tot meu. I no veuré la plana en flor, tornaré quan serà rogenca, sota la fruita primerenca, sota del cel acollidor. Muchísimas gracias. Saber o no saber. That is the question. Ja estàs tu, Pere, si no m'has de deixar-me fer el concert tranquil. No m'has dit que sense mi la humanitat no té futur. Sí, home, però tu que tens la possibilitat de parlar-me internament, doncs pots fer-ho directament i no molestaríem aquestes boniques persones que han vingut a veure el concert, no? Jo també cante, i molt bé, a més, En sèrio? En serio. I podries cantar-nos alguna cosa? Se m'enamora l'alma, se m'enamora. Ah, molt bé.
Molt bé. Disculpa que no puguem acompanyar avui aquest talent innat que t'acompanya. Escolta'm, t'he de dir consciència cada vegada que vulgui dirigir-me a tu. No, els amics també en diuen Trump, Trump. No hi havia un altre nom possible. que tinguen menys consciència. Ja sé per on vas. Escolta'm, ja que parles d'això, dis-me tu què opines de... És important per a la vida aprendre a saber de com funcionen les coses o viu més feliç la persona que menys sap de la realitat? Jo imagine que amb la ignorància es viu més tranquil, però així ens convertim també en titelles en mas d'aprofitosos. I feliç tampoc no ho seria. Prefereix tractar de defensar la meva dignitat que vendre els meus sentiments. Em pareix molt digne això que dius. De fet, mira, cada dia en caus millor. I d'això tracta la cançó que anem a fer. S'anomena La tinença i és aquelles maneres... Ara que acabem de passar unes eleccions, cadascú ha de tindre el seu criteri i la seva manera d'entendre la vida, tan respectuosa com intocable per part de ningú, no? Però sens dubte m'imagino que seria una part sensible buscar l'equilibri entre que totes les persones puguem arribar a ser feliços en la realitat que vivim, no? I quan som solidaris, som empàtics i sabem que quan alguna persona necessita de la solidaritat la podem arribar a aportar entre la resta, segurament el món que volem arribar a aspirar doncs pren una forma molt més agradable, no? La tinença. Llença la mirada més perduda en un instant on l'amargura li genera el crit més sord. Gira entorn a l'ombra que la guia, però el món que la vigila condiciona tota opció. I en sos grisos que atripen la ment, privilegi ebri de censura on la misèria atura cura, ideals del nul saber. Estratègia la pitjor partida, un respirar és la fortuna hipotecant un futur present. Esclau en decadents per un vell sostre, ventres per pagar l'arrendament. Nuesa que decora la tristesa d'un capvespre amb vist plaer. Ver t'estimarà sense mesura, quatre braços la separen d'una societat feroç. Prima la felicitat que impera regalada dona a dona, home a més de dos. Eleccions exemptes d'un domini, situacions privades d'opinions. Sols la llibertat és la fortuna que depèn del nostre cor. Hi ha una veu que crida i crida, dràstic mur que calma l'ansietat. Suaves dos suavetes i un cel gras es pot remunerar. Una llar que no te porta càrrega infinita d'un demà, del seu demà, del teu demà, del meu demà. Vestit per una lluita que reclama les entranyes nis per no passar més fred. Xifres per anomenar persones que han perdut el seu cognom en una llar d'acolliment. Esclaus en decadents per un vell sostre, ventres per pagar l'arrendament. Nuesa que decora la tristesa d'un capvespre amb vist plaer. Hi ha una veu que crida i crida, condemnant l'abús d'aquest poder. Multituds que no ens desnonen, mans calmades, dos somriures i un cel ras, mirades d'un tercer. Una
família i una vida digna pel present, pel teu present, pel seu present, pel meu present. Vinga, vaig a contar-vos una anècdota que crec que és una miqueta graciosa, a veure si coneixeu el personatge del qual vos parlaré. Fa aproximadament un mes em van convidar a formar part d'un jurat a Muro. Jo soc de Cocentaina, però visc al poble del costat. Muro, no sé si vos ubiqueu, estem a la part ja de la província d'Alacant, més cap al sud. No? I em convidaren a formar part d'un jurat en els que jo intento sempre estar al costat d'aquella gent que vol tindre iniciatives atractives, curioses, no? Bé, la qüestió és que era un jurat de música, quan s'acaba hi havia un vídeo preparat i és el moment on les persones parlem una miqueta de l'experiència que hem tingut, conversem i posem en textura tot allò que ens passa. En això ve un xic una miqueta més jove que jo i em diu: tu eres Valor? I jo dic: jo soc Valor. Diu: caga en la mare que va, mira que havia escoltat parlar de tu, però no el posava cara, tenia ganes jo de conèixer-te. I jo, bé, encantat de veritat, no ens coneixíem, però és un plaer sempre conèixer gent nova. Diu: no, de veritat que el plaer és tot meu, m'he llegit totes les teues rondalles. Clar, els valencians tenim aquestes coses que de veritat ens sona algun cognom o algun nom i ell va associar Valor a Enric Valor, que és l'escriptor valencià de rondalles. La qüestió és que ja anava directament a felicitar-me per aquesta tasca que jo no havia fet, però clar, l'home estava tan motivat després de 2 vinets que jo no anava a trencar-li la il·lusió. Jo li seguia la corrent i li deia: bé, és un plaer de veritat que ens coneguem, mira, sempre arriba un moment, el xic, totes les seues rondalles. Quan jo tenia 8 anys ja em vaig llegir, va començar a anomenar-les una darrere una altra, jo feliç de veure-lo feliç ahir també. Marxa i a la mitja hora torna i fa: hi ha una cosa que no em quadra. Jo dic, ja va filant una miqueta els fils, no? Diu: tu quants anys tens? I jo li dic: jo n'acabé de fer ara 40. I diu: si tu en tens 40, jo en tinc 38. Si jo quan en tenia 8 ja llegia les rondalles, tu des de quan escrius rondalles? I al final tenia clar que jo devia de ser Enric Valor i al final ens passa als valencians aquestes coses, que tenim referents i sense saber de qui són, al final s'atribuïm històries gracioses com aquesta. Parlant de referents, anem a fer-vos un poema musicat d'un dels poetes valencians per excel·lència, Vicent Andrés Estellés. Aquesta poesia comença amb uns versos que diuen: asim pariren i ací estic, i jo que sempre he pensat que per poder construir un futur cal somiar des del present, si al final pugem l'autoestima i sabem que les persones podem arribar a aportar alguna cosa a la societat en la que vivim, segurament podem construir allò que anhelem i anem somiant cada dia. Asim pariren. Ací em pariren i ací estic, i com que em passen certes coses, ací les cante, ací les dic. Ací em pariren i ací estic, ací treballa i dona besos, ací agonitza i ací em ric, ací defensa unes collites, veritats i 4 mites.
si em pariré ni si estic pobre de béns i ric de dies, pobre de versos d'afany ric, cante l'amor i a les parelles que viuen, veuen i se'n van, cante un amor de contraband. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants, ni les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van, l'esperança de contraband. No sé tampoc si això són cants, ni les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van, l'esperança de contraband. Així em pariren i així estic, i com que em passen certes coses, així les cante i així les dic. Així em pariren i així estic, així treballe i done besos, i així agonitze i així em ric. Així defense unes collites, veritats i quatre mites, així em pariren i així estic. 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 Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van. Dic les coses que venen van, tornen un dia, altre se'n van. L'esperança de contraband. Mentre sol autogestiona el meu plaer és la cançó següent que anem a compartir-vos. És una cançó que parla dels somnis d'una manera genèrica, però que quan vaig escriure aquesta cançó vaig fer servir uns versos, diguem-li, sensuals i eròtics. Recorde cantar aquesta cançó en una localitat xicotiua d'allà del sud del País Valencià que s'anomena Salem. Coneixeu Salem? No? Salem és una localitat d'uns 500-600 persones de l'interior, de la vall d'Albaida, pròxima a Gandia, i és un poble, com vos dic, molt menudet, i recorde que per a ser un poble tan menut, la plaça del poble aquell dia estava realment plena. I jo feia un concert en solitari, amb la guitarra en la mà. Recorde que per a ser un poble xicotet estava molt ple i la mitja d'edat era molt jove, entre 80 i 85 anys, més o menys. Per disposat a cantar aquesta cançó, jo acostume a cantar diverses cançons amb els ulls tancats i intentar impregnar-me del significat de la mateixa per tractar d'emocionar o d'intentar transmetre el millor que puc o que sé. Com us he dit, aquesta cançó té certs versos eròtics. Doncs jo, cantant la cançó, recorde que en meitat de la mateixa obric els ulls i em veig al meitat del públic una dona jove d'aquestes 80 i pico anys que li s'arrimava a l'amiga i li deia alguna coseta a l'orella. Jo evidentment no sé què estava dient-li perquè estava cantant la cançó, però el meu subconscient, que té vida pròpia com el vostre, em deia que Charo, així la va batejar, Charo li deia a la seva amiga Pepi: mira Pepi, tot el que està cantant el cantautor este ara, quan arribi a casa pense practicar-ho en el meu home. I jo no podia evitar obrir els ulls, veure a Charo com estava xerrant amb l'amiga i m'agafava una desconcentració que era difícil de... Clar, obria els ulls i ja estava Charo, vinga la xerradeta, no? Bé, quan vaig acabar la cançó,
afortunadament la vas poder acabar, no? Vas contar al públic el que em va passar, no? Evidentment sense dirigir-me a ningú i sense tractar de faltar el respecte, faltaria més, no? Però sí que aquesta espontaneïtat volia aproximar-me una miqueta al públic perquè jo pensava, mentre parlava, dic, ostres, tant de bo, Charos, t'agrada dir-li a Pepi justament el que jo m'imagine. Perquè això simbolitzaria que per molt que passen els anys, les ganes de besar i abraçar a la persona a la que convius és algo que no es perd amb l'edat, no? Sempre, no sé si esteu d'acord amb mi, que en moltes ocasions diem clar, és que els 2 o 3 primers anys de relació, això és, fluïx la passió per tots els costats. Després ens estimem, clar que ens estimem, però és un altre tipus d'estima, no? Clar, en moltes ocasions segurament ens acomodem, fem que la rutina mengi la nostra quotidianitat i al final doncs aquesta comoditat fa que perdem l'essència de les coses més riques, no? I com vivim en una societat molt crispada, molt materialista, que sembla ser que tot és més important menys la vida i el temps lliure de les persones i la passió, no? Jo vos suggerís que, si teniu ganes, evidentment, obriu els calaixos de les vergonyes, que beseu i abraceu tantes vegades a les persones que vos envolten, que sigueu solidàries, que intenteu mostrar la gratitud i l'estima a la gent, que al final és l'únic que ens queda en la vida, no? L'única cosa que sí que permeteu-me que vos demane és que quan ara cantem aquesta cançó, per favor, no parleu amb la persona del costat, perquè quan jo obric els ulls i vos veig xerrar m'imagino les coses que no hauria d'imaginar-me. Mentre sol autogestiono el meu flair. Recorrem el lòbul de l'orella amb el dit fet un cicló, els cabells filtres i ses mans. Cau i ens mulla l'aigua, brolla freda, peça a peça entreus la roba en un atac ple d'ansietat. Mos al coll després tendres mirades que il·luminen la foscor d'aquesta vella habitació. I el pessigolleig que no l'ubique arrenca la maquinària de l'estat de sedació. En cada abraçada amb xiu-xiuetes jo lluite per no ofegar-me mentre et bese tot el cos. Adera la suavitat del tacte de la pell que estic robant-te perquè no la puc comprar. Has aconseguit paralitzar-me i gripes per dominar el descontrol, la situació. Sense cap esforç a tu m'aclame i en una cançó de fons inventarem el nostre món. He despertat del somni, sóc conscient que aquestes mans mai no em podran acaronar, però ni tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat per satisfer desitjos improbables mentre sol autogestiona el meu plaer. Dispost a compartir-te, aquí estaré. Tancats de nous somrius i no t'he de convèncer per restar-li temps aquesta nit. Nos dibuixarem diverses figures, trencarem just la claror que sols una vela ofereix. I els teus pitjors, la delicadesa, on perdre la calma i la revolta inicia el seu camí. I quan decidim trencar les bases m'has fet veure que quan vulgui existiràs sols per a mi. He despertat del somni, sóc conscient que aquestes mans mai no em podran acaronar, però ni tu seràs capaç de fugir de la història que m'inventa en soledat per satisfer
desitjos improbables mentre sol autogestiona el meu pla. Disposta a compartir-te. Tracte del cor, la vena que em cobrisca els ulls, i així somiar plegats a cada instant. He d'igualar l'estancament del temps en el moment que tu i jo hem d'encaixar dintre de tu. La bogeria extrema em fa oblidar que sos un somni tenim junts. Quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Però quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Quan la nit s'apropa, aquí estàs tu. Ja no veig baixar les aigües clares pel meu riu. No queden trissos, no queda camí, i ningú no s'adona que hi ha coses que mai no hauríem de perdre. Queda poc perquè els pulmons del món diguen ja prou. Incendis i la desforestació escalfaran la terra, canviarem els candosells per cant d'indústria. No m'ho crec, com en un món que veig tan avançat, els mandataris no han aturat ja la injusta destrucció del benestar de les persones de la terra. No m'ho crec, entenc que és causa de la corrupció, d'embutxacar-se un grapa de milions. Però la meua vida no és tan lenta com permetre aquestes coses, i el futur del món està en les nostres mans i no ves que estiguem canviant. No vull perdre la llibertat que em dona aquest paisatge de boscos verds que brillen amb el sol, i observar de les muntanyes com la vida no s'acaba de veure créixer, les flors i els animals de cada espècie que em dol tant quan ens hem d'etiquetar. Per la por que quan demà despertem al matí ja no quede cap, i ja no quede cap, i ja no quede cap, i ja no quede cap. No puc més de soroll i tanta pol·lució, no el veig però cada dia és molt més gran. Sense cap adossó el sol és el gran enemic d'aquesta terra. O pot ser que no cuidem el que és més apreciat, que no reciclem per comoditat, i que fem de la mar l'abocador i així cultivem la ignorància, perquè tots som els culpables del que ocorre i devem reflexionar. No vull perdre la llibertat que em dona aquest paisatge de boscos verds que brillen amb el sol, i observar de les muntanyes com la vida no s'acaba de veure créixer, les flors i els animals de cada espècie dol tant quan els hem d'etiquetar. Per la
bo que quan demà despertem al matí ja no quede cap, i ja no quede cap, i ja no quede cap, i ja no quede cap. Moltes gràcies. Trump, estàs per ahí? Hola, Cari. No te'n passes. Escolta'm, què opina la meva consciència de la identitat? Conteste com a la teva consciència o com a la d'aquest senyor, per ser educat. Bueno, eres un bord. Jo, com deia Evelyn Beatrice Hall, que no Voltaire, encara que li s'atribuï a ell, Sempre amb el patriarcalisme en dansa. sempre amb el patriarcalisme en dansa. No estic d'acord amb el que tu dius, no? Però defensaré amb la mort la teva possibilitat d'expressar-lo. No? D'això tracta la democràcia i d'això tracta la llibertat. Anem a fer una cançó que s'anomena Camí de les Garlandes. És un poema que parla de l'exili, de les guerres. Jo intente ser una persona molt democràtica, tan respectuosa i tolerant com intente matxacar-me cada dia, perquè crec que és l'única manera de poder arribar a viure en consens, en col·lectiu. No? Però hi ha certes coses que més enllà de la identitat, i mira que sí tenim una identitat més que plural i diversa i variada, i ha de ser així. Tant de bo algun dia normalitzem que la diversitat és algo que enriqueix i que cadascú tenim una identitat fruit d'una educació, d'una estima, del que hem anat creixent amb el nostre entorn, i això ha de ser així, de respectable. No? L'única cosa que al final tambaleja, que sempre trenca un poc aquest equilibri, és aquelles opinions i aquells fets que acaben fent que les persones sofrisquen en la vida. No? Quan hi ha certa opressió, al final hi ha, evidentment, un dolor, un recel, una necessitat. Camí de les Garlandes és una cançó que parla de l'exili. L'autor es basava en la Guerra Civil Espanyola, tot aquest sofriment de veure famílies que havien d'abandonar el seu entorn. Però no fa falta remuntar-se 40 anys enrere. Si alcem les vistes avui en dia una miqueta més enllà de les nostres fronteres, es vegem encara en moltíssims països en guerres, en misèries, en exili. I aquesta és una cançó que vol d'alguna manera abraçar al dret a la vida, al dret a existir, sigues on sigues, vingues on vingues, tingues el color de pell, el sexe, la religió, la identitat que tingues. Les persones són persones i haurien de tindre un mínim de qualitat vital garantida, i això és el que intentem fer amb aquest tipus de missatges. No? Trencar al final fronteres, que siguem persones solidàries, que apostem per la dignitat de les persones i que es tractem a totes i a totes conforme es deu de mereixer un tractament d'un ésser humà. No? Perquè no volem cap guerra, perquè no volem més exilis. Camí de les Garlandes. Mercaders de fal·làcies, possessius de supèrbia, codiciosos i avars, enemics de la vida, en secret capdellaren un grapat de mentides sobre mi, sobre l'Helena i les nostres famílies. Finalment va arribar el decret de l'exili. La tardor primissera esclatava dolcíssima sobre els camps estimats, sobre l'or dels pollancrers. Vam creuar la frontera per les vinyes enceses, sota el sol de l'octubre com un codony daurat, com un raïm encès, en l'atzur més puríssim. Amb els ulls plens de llàgrimes vam mirar la ciutat, camí de les Garlandes, on comença el desert. Amb els pares malalts i la mula suada, vam fer nit als afores, a la vora d'un pou.
pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de record, com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que al moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de record, com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que al moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records, com les velles bagasses. I abans enemics de la vida, en secret caldellar en un gravat de mentides sobre mi, sobre l'ell i les nostres famílies. 30 anys farà per ara que al moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records, com les velles bagasses. S'encara la recta final i anem a fer-ho d'una manera una miqueta més dinàmica del normal. Viure d'aquesta professió és tan vell com complicat. En moltíssimes ocasions, quan estàs molt eufòric i les coses funcionen bé, tu estàs més feliç que una perdiz, que diuen, no? I quan les coses no funcionen bé, doncs aquest tipus de professions que esdevenen moltíssim del teu estat d'ànim, la veritat que quan estàs una miqueta decebut, les coses costen molt de poder tirar endavant. Jo he trobat la fórmula perfecta per poder eixir-me'n de les situacions complicades. Com us he dit, soc de Cocentaina, però visc a Muro. Jo el que faig en aquests moments, quan un té l'autoestima molt baixa, grave la maqueta del que serà una futura cançó en un disc, me'n puig a Cocentaina i me'n vaig a veure els meus pares. I la formuleta és la següent. Jo li entregue, sobretot a ma mare, li entregue el disc a ma mare se'l posa en el reproductor, seu en el sofà, li posa play, escolta la cançó. I des que jo tinc ús de raó, sempre m'ha dit el mateix. Acaba la cançó, es posa de peu, m'agafa les mans, em mira als ulls perquè és una miqueta més baixeta que jo, i fa: ai, fill, que bonico ho has fet. I jo me'n vaig a casa en un somriure d'orella a orella a pensar que és la millor cançó de ma vida, però evidentment no era així. Però les mares, totes les mares són boniques, totes, i saben dir sempre les paraules adequades per a poder-te pujar l'autoestima, no? I en aquesta ocasió em diu: escolta'm, fill, en l'últim treball que vas a gravar hauràs fet cançonetes més ballaoretes. Clar, la dona, després de ser discos, ja ha vist que el seu fill no és l'alegria de la huerta, esperava que aquest últim la cosa canviara, no? Siga com siga, un dia em vaig alçar, sempre sóc una persona positiva, l'intento donar bona actitud a la vida i després ja veurem el que passa, no? Vaig escriure una cançó que s'anomena Història d'un amor alternatiu, que és a ritme de rumba, hi ha una introducció rotllo Big Band que pot donar-li certa dinàmica, i nosaltres és la cançó que sempre desitgem tractar en els pobles, sobretot en este perquè ens havien comentat que a Borriol estan els millors palmeros de tot l'alt maestrat, i ara tenien ganes de poder-ho comprovar. Així que, donada la situació, sé que vos rieu de seguretat en vosaltres mateixa, no?
Així que si sou tan amables i teniu ganes de formar part d'aquesta cançó, ara quan arribi la part més alegre, doncs les vostres palmes li donaran la gratitud que nosaltres busquem en aquesta cançó. Que així siga, història d'un amor alternatiu. Pantalons bossuts, piercing que el narrastés al cap. A casal fomenta com canviar les coses. Abandona la ruïna que li aporta el seu sofà. Sap aprofitar el màxim de les hores. Ella hippie tendra no és per cap concert d'esca. Només té temps per a pensar que la rescaten. A canviar s'enginyeria per aprendre a cantar. Pregona la llibertat de tot un poble. I han creuat mirades, però mai no s'han atrevit a canviar alguns versets i unes casallers. Ell espera perquè arriba una data especial i ha pensat que el 9 d'octubre és entranyable. El silenci respecten enamorats i els externs radicals els dictaminen. Però havien algunes dones per no creure en majestats, perquè continuant igual no poden viure. I sols volen fugir de la misèria d'una hipnòtica condemna capital. I la coherència els ha ensenyat l'alternativa tan baixa per no seguir el camí dels afectats. Per Sant Agustí i comença a manifestar punt general perquè creu en un país lliure, però no pot evitar alçar la vista per cercar aquella criatura que el seu cor ocupa. I ella no ha dormit 3 nits pensant que avui el veurà. S'ha arreglat més que mai en la seva vida. I a nit va escriure una nota sense aconseguir signar, amb desig perquè sospite qui l'estima. Seran gens i càntics per clamar, i ara el terra perquè la nit és llarga. I refugiats de la resta i repassa amb ansietat una història que siga com la somiada. Mitjanit i aigua cantes i així està. Per mullada no troba la vergonya i ell l'abriga amb la senyera i el suborna l'obscuritat per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella. Per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella. Per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella.
l'última cançó és una cançó molt especial. Habitualment o sempre he fet cançons pròpies o sempre he musicat algun poema, però no havia tingut mai el privilegi de poder fer una cosa a l'inversa. Total, que un bon amic, un percussionista que treballa ací a Castelló, anomenat Samuel Parejo, em va dir: Andreu, he fet una peça que li cal una lletra i m'agradaria comptar amb tu per a poder completar-la. A tu t'agradaria? I jo, clar, evidentment, quan algú contempla que tu eres la persona adequada, doncs sempre el satisfau intentar que repte, no? Jo sempre dic el mateix, que quan faig una col·laboració ho faig amb tota l'estima i dono el que puc, però que si no agrada, per favor, que no senten l'obligació de poder continuar en aquesta fusió, no? Perquè preferís que el temps esdevinga una bona relació i que no hi hagi cap cosa que no hagi estat un satisfet. Hi ha que ser sincer en això de la música. I li vaig dir, clar que sí, dona'm una miqueta de temps i jo el proposo una lletra i si t'agrada, fantàstic. Diu, sí, home, sí, tens 2 dies. I en 2 dies vaig haver d'intentar escriure una cançó que s'anomena Verònica. La tornada es diu Vítol. La vam crear per al Vítol, el tancament de les festes de la Magdalena de Castelló. No sé com vos porteu així els pobles veïns, però la tradició des de la distància, la veritat és que era una festa especial i nosaltres era un plaer poder col·laborar en aquest tipus de proposta. Aquesta cançó la dediquem sempre al públic, perquè és la gent que li dona sentit i criteri a tot allò que intentem oferir-vos, una cançó o un concert. Així que vosaltres que sou qui li doneu llum i esperança a cada una de les nostres creativitats, agafeu-vos aquesta cançó com una forta abraçada i sobretot un agraïment per haver compartit aquesta vesprada amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, de veritat. Curiosament la vida resta lluny de tan senzilla, dormen multitud de gestos, el desig de ser perversos, mentre cau l'equilibrista, dona vida a la corista que ha canviat el peraler, entre versos la constància ha salvat el vent que passa, l'horitzó que sap de llum com de tu jo, que busca el temps i l'empedrat fa de graó per aconseguir vetllar per la llibertat del món. Força de perfil abstracte, sobre tu recau el tacte per nodrir a la nostàlgia. Fent del teu do l'esperança, en la nit forges d'estima. Cada pas que l'acaricia deshereta el patiment, saps que si no eres la lluita, desvirtue la collita, l'horitzó que sap de llum com de tu jo, que busca el temps i l'empedrat fa de graó per aconseguir vetllar per la llibertat del món. Vítol crida el poble quan de la fi creix el principi de l'amor, saber que aprendre és el viatge. Vítol crida el poble quan la foscor deixa de ser foscor pel foc i de la flama naixen danses. Vítol crida el poble, Vítol
Curiosament la vida resta lluny de tan senzilla, dormen multitud de gestos, els costums de ser perversos, mentre cau l'equilibrista, dona vida a la corista que ha canviat el paral·lel, entre versos la constància ha salvat el vent que passa, l'horitzó que sap de llum com de tu jo, que busca el temps i l'empedrat fa de graó per aconseguir vetllar per la llibertat del món. Moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies per les vostres palmes. No sé si heu escoltat dir que per a un músic les palmes són l'aliment, no? De fet, vos agraïm encara aquestes palmes perquè si no les arribeu a fer, encara tenim 14 o 15 cançons per fer i s'ha agregat la cosa un poc ahí. Vos rieu perquè sabeu el repertori o no? No serem tan agosarats. Diuen que la prudència sempre és una virtut i nosaltres ho intentarem també. Però tenim ganes de veure-vos cantar. Heu fet les palmes abans espectacularment i ara falta veure si també esteu igual d'afinats que... Anem a fer una versió que necessita poca presentació. Simplement faré servir una frase que feia temps que no servia i que per a mi és molt important en la música i en la vida. L'autor de la cançó que anem a cantar deia així: quan tu li preguntes a un xiquet o a una xiqueta, xicotet o xicoteta, què vols ser de gran? I ell o ella contesten que bona persona, segurament la precarietat que existeix en el món que ens envolta haurà arribat a la seva fi, no? Intentar gestionar un futur i deixar als nostres fills, als que vindran, no? Un futur molt més òptim fins i tot del present que nosaltres ens hem trobat, no només és una obligació, sinó és algo que dignificaria les nostres vides. No és una tasca massa fàcil, però almenys de la il·lusió i que els somnis ningú ens els furta, no? La cançó té un títol així que diu que tingués sort, així que si la voleu cantar seria un privilegi. Si em dius adeu, vull que el dia siga net i clar, que cap ocell trenque l'harmonia del seu cap, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps al temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar. I així pren tot el fruit que et pugui
anys, després li tocarà el torn a la part fonamental d'aquest projecte, que és la banda, i tant que sí. Però jo tinc el privilegi de que m'acompanyen concert rere concert unes personetes que la música al final m'ha regalat, que són persones que contemplen tanta bon criteri musical, tanta qualitat artística com també bondat humana, i per això per a mi és importantíssim comptar amb gent així per seguir caminant. El ritme de la bateria, el ritme dels nostres cors, intentar bategar d'alguna manera amb força cada una de les cançons. Des d'Ontinyent, un fortíssim aplaudiment, Josep Bas. Al seu costat, justament al baix elèctric, intentant donar-li justament aquesta part més greu, més intensa, més sentida de cada una de les cançons. És el primer músic que m'acompanya, tenim fets més de 15 anys junts, és un privilegi que des d'Alcoi ens acompanya el baix elèctric, Carles Carbonell. Sempre dic que ella és el somriure de la casa i a la vista està, no? Des que ha pujat a l'escenari no deixa de somriure i és una cosa que a nosaltres ens dona molta felicitat. Ella ve de Cocentaina com jo, a la flauta travessera i a les veus, Berta Iñiguez. I ahir me l'he deixat al final perquè ell és d'aquestes terretes d'ací, ell ve de Vila-real, portem junts més de 3 anys i és un privilegi comptar a les guitarres, a la producció, juntament amb Blai, que ara vos el presentaré, als arranjaments, a les guitarres elèctriques, a les veus, tantes històries. Héctor Tirado. I ara arriba el moment d'escoltar-vos cantar. Esteu preparades? Preparats? Vinga, va. I així... Al mateix preu podeu cantar més fort. I així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. Que demà m'encara el fruit de cada pas, per això malgrat la boira Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Deixeu-me que vos faci una presentació breu, intensa, però molt sincera. Sigueu benevolents i sigueu sinceres i sincers en mi. Quantes vegades heu pensat, perquè així damunt d'aquesta tarima puja una personeta que vosaltres només li veieu l'esquena la majoria de part del concert i li veieu que mou els braços. Sigueu més sincers. Quants de vosaltres heu pensat i heu dit això ho puc fer jo també? Estic convençut. Si sou del món de la banda, imagine que no ho direu, però si sou de fora, evidentment és aquest pensament. Doncs qui pensa això està tan equivocat. Possiblement la persona fonamental en aquest tipus de projectes és un director i una directora. Buscar la sensibilitat de cada peça, transmetre la quietud, la calma, l'eufòria, que si 70 persones és com un vaixell que va a la deriva i que si no n'hi ha un bon capità, això és molt difícil de poder frenar. Doncs totes aquestes eines que fan les persones que vosaltres li veieu, com vos he dit abans, l'esquena, són aquelles persones fonamentals que porten més de no sé quants mesos treballant un repertori, que intenta animar d'alguna manera a 70 músics i que intenta fer que d'alguna altra manera aquesta creativitat que creix d'una altra persona que no coneixen pugui arribar a fusionar-se de la manera més esplendorosa possible. Vosaltres així teniu un gran director,
Ell li diuen Àngel Martínez i m'agradaria que li brindaré un dels fortíssim aplaudiment d'aquesta nit. Odia l'orgull de que es creu un patriota quan per covardia empareda els seus llavis, callant la memòria de víctimes sota els seus peus. Odia el país que tortura animals, convertint el dolor en cultura que banya les mans amb la sang de mirades que mai ho entendran. Odia el feixisme que aviva les penes d'aquell immigrant que es desviu lluny de casa i pregunta al seu Déu perquè el seu sofriment és constant. Odia banderes que ens han imposat, que generen un odi envoltat amb la ràbia per no respectar sentiments que ningú pot tocar. Odia el civil que s'encisa amb els gols, que idolatra persones sense conviccions, que tributen llunyans i estalvien les pressions fiscals. Odia l'estat que agonitza els poetes, que amb les seues lletres clamen llibertats, que suporten països que deixen caure empresonats. Les forces que oculten els rostres, que apunten als ulls d'aquells manifestants, que s'obliden de l'ordre i del fill que cridam encenat. Odia els ministres que amb cap devoció devaluen el prestigi de la dignitat, condemnant el futur del captaire fins a l'eternitat. El bisbe que en plena oració s'atreveix a sanar l'homosexualitat presentant un cruel llibre que diu destinar a malalt. Odia l'homicida que en revolució fa esclatar l'amenaça i contagia terror, fent pagar la inconsciència en persones que busquen la pau. Odia aquell amo que es creu poderós, que esclavitza l'angoixa dels treballadors, que cultiva fortunes mentre roba vida als menors. Odia el mascle en funció patriarcal que colpeja la dona ofegant-la d'amor, que no entén que perdent el diàleg per tota raó. I no sé odiar però vull, perquè ja no suporta el dolor d'aquesta humanitat. La peculiar esperança recau sobre el nostre mirat. Si la virtut de l'amant s'abandona la nit, no tindrà lluna en l'obscuritat. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar. La covardia és un acte prohibit si has après a estimar.
Moltíssimes gràcies, de veritat. Sou realment amables. Em sap mal fer-vos posar de peu, pareix que siga l'Eucaristia. No, de veritat. Anem a fer l'última cançó justament igual que hem començat, no? Perquè m'heu de permetre que doni les gràcies encara a la gent que ha fet possible que això siga una realitat. M'agradaria començar, evidentment, per l'Ajuntament de Borriol, que la seva regidoria de Cultura va contactar amb la banda per poder presentar en aquestes festes tan especials així aquest projecte. Sense gent que al final crega que la cultura és especial, és important i que vertebra i que uneix, seria difícil que nosaltres poguem estar així. Així que vos demano de veritat un fortíssim aplaudiment a l'Ajuntament per creure que aquest projecte era interessant. Moltíssimes gràcies, de veritat. Després resulta que hi ha persones que porten des de les 6 del matí que han eixit des de Banyeres i que han vingut cap a Borriol a intentar muntar tot el tinglau aquest que veieu de so, amb tot el cablejat aquell que encara que no ho cregueu n'hi ha moltíssim. Ells venen, com he dit, de Banyeres, són 3 persones molt joves, em diuen no contes la mateixa història, però és que necessite contar-la. Perquè al final la gent gran sempre diem les noves generacions, estos són els que ens han de pagar la jubilació a tots i a tots, i es posem les mans al cap, així com si ningú hagueren sigut joves, així com si no tingueren que donar justament l'alternativa, la possibilitat a madurar amb el temps. La gent jove fa que també tinguin molts projectes que puguen comptar justament amb la seva efervescència i la seva manera professionalitat també, i de veritat que vos demano un fortíssim aplaudiment a Audiosite. Héctor, Nacho, Dani, moltíssimes gràcies. Penúltim agraïment. Hi ha una personeta que no veieu i és justament la persona que li dona credibilitat a que tot soni el millor possible fora d'ací. Intenta gestionar totes les microfonies, buscar l'equilibri entre la banda, el combo, les veus, les guitarres. Al final, com us dic, és un músic fonamental en cada un dels nostres projectes. Ell ve justament del poble del costat dels companys, ve de Bocairent, és el nostre tècnic de so, i Antoni Bañó. He de dir-vos, diuen que ells de ben nascuts ser agraït, no? L'altre dia tinguérem l'assaig general, tant Àngel com Vicent ens van presentar justament i vam tindre la possibilitat de poder conversar amb ells, sopar i després ens van presentar a la banda i avui hem tingut el privilegi de gaudir d'una de les paelles més bones que fan així a la Contorna. Moltíssimes gràcies a Josep Martí. La veritat és que, com us dic, és un privilegi que la música el regala persones especials. Però l'agraïment màxim, que evidentment crec que li dona sentit a Banda Autorium, són quantes personetes? 60, 70... per ahir, no? Ves que ho saps igual que jo, més o menys, no? Bé, aquestes personetes que justament tenen la seva creativitat compartida amb tots nosaltres són gent que altruistament porta no sé quantes setmanes intentant preparar cada un dels concerts, que ara venen així, estan baix la batuta del director, però que deixen el seu temps, la seva família, les seues obligacions, els seus estudis en poder fer que al final la música arribi a Borriol en aquest cas i que, com us dic, arribi d'una manera tan sincera, tan senzilla però tan fonamental. Si Banda Autorium existís és gràcies a les bandes i avui el privilegi d'haver-la pogut fer en la Unió Musical Líria Borriolenca. Fortíssim aplaudiment. Doncs ara sí, acabem amb una cançó que s'anomena El Progrés i és la nostra manera d'intentar, d'alguna manera, fer que la sensibilitat i la música hagi arribat als pobles. Així que moltíssimes gràcies per l'oportunitat que ens heu brindat. El Progrés. Tot ha passat ràpidament. Mentre cantava he compost una cançó i en un instant un vell record mirar enrere i observar perquè sóc jo. He caminat passeig avall i pel palau buscava el meu pla de la font i m'he adormit sota el castell mentre mirava tendrament aquest vell món. Evitar caducitats, la nostra estima musical, barrejar talent amb ganes de canviar, mirar endavant sense oblidar-nos de la veritat. Tu i jo, per molt que diguem, som iguals I analitzaré la causa de la personalitat, com
com un vell pneumàtic que té 1000 pegats. Però vist per escoltar-te i amb ganes de millorar, potser això fa créixer la humanitat. Cada compàs que Héctor i Carboner regalen al tocar, cada cuidat de tall de Blai, la veu de Berta enriquint el meu cantar. I és especial veure el progrés quan sols desitja il·lusionar-me a cada pas, entendre bé que faig això i aconseguir obtenir el significat. Trencaré tots els presagis d'una mala relació, perquè no m'estime sols donen asco. Cada dia m'encisa més la unió dels pobles trepitjats, que treballen per tot el que ens han portat. Des de Muro fins a Dénia, de Borriol a Vinaròs, i amb ganes de descobrir el Principat. A l'Olleria cantàvem Cesc, allò que ens va ensenyar, compartint amb Robe aquest vell caminar. I així mata referència em resumís la veritat, des dels 16 jutges buscant un demà. I a la terra llum dels ciris que avui hem de preparar, cantaré en contra tot el que estem pensant. Alabat, Jesús Miquel Gil, Feliu Ventura i Josep Bas, Botifarra, Alta i Muñoz i altres companys. Han obert la caixa de Pandora amb la justa intenció de canviar aquest país amb la cançó. Molt bé. Andreu, moltes gràcies. Esperem que hagin disfrutat tant els músics i el cantautor com ho han fet, tant preparant el concert, com bé dies enrere, com avui, amb la magnífica interpretació que haveu fet. Crec que ens has remogut a tots alguna cosa per dins. Moltes gràcies.